tingui estat i es pugui projectar en el futur. Som molts els que treballen a moltes entitats del país, a moltes ONGs, a moltes associacions de defensa del territori, de defensa de la cultura, de defensa del patrimoni. És molta la gent activa d'aquest país i és la bona gent d'aquest país. I gràcies a aquesta gent farem el pas endavant. Us ho ben asseguro, però ho farem si som capaços d'arrossegar la majoria de catalans. Els hem de convèncer, indistintament dels seus orígens. Els hem de portar aquesta majoria social. I això només ho farem nosaltres. Però per fer això necessitem ser un partit unit, plural, però unit, amb un objectiu ben clar. Tot allò que fem és per aconseguir la nació, és per aconseguir l'estat independent. I ho hem de fer amb força, amb convenciment. Si no, no convencerem a ningú. Ningú s'apunta a les causes dividides o a les causes perdedores. Ara és el moment, però hem de treballar. Menys comentaristes, menys tertúlies de cafè, menys independentisme de saló i molta més feina al carrer. Ara és l'hora, companys. Visca Catalunya lliure! Visca els països catalans! Yeah.